21 d'agost de 2018, un matí més, amb els frontalets, fent l'esmorzar i preparant el que pot arribar a ser una gran aventura. A la, que anem a la cara est, no? De la d'Endorlú. A la cara est de l'Endorlú. I com es diu la via, tio, que m'he oblidat? Es diu Itinerant Sor Lucien. Molt bé, tio, un... Una via, no sé, és un racó que una vegada ens va enganxar una tempesta i ens vam tirar repelant per allà i vaig veure que hi havia una via i dic, joder, això és un tapionde. I que haurem d'anar aquí a veure què és això. I què, són com 16 llargs? Sí, no sé, és llarga. 16 llargs, està bastant equipada, sí, no? Sí, està equipada, té una via així per anar a passar el dia. Bueno, molt bé, 16 llargs ja són metros, tio. Sí, aquí tenim la cara est del pic de la d'Endorlú, on farem una via que queda tocant a l'esquerra. És la següent de, després de l'aresta est. Una via d'uns 500 metres, 18 llargs, amb l'afegit de la cresteta final. Què, Xavi, il·lusionat avui o què? Hòstia, tio. Fa dos anys, tio, que vaig passar per allà i vaig dir, hòstia, aquí he de tornar. Mira, oi, que no es veu allà, ja. És heavy, eh? Per accedir al, al peu de via s'ha de fer un ràpel. Són quarts de 10 del matí, comencem la via. Primer llarguet de 5 o 20. Ja estem a la R2 i aquí ve un tercer llarg. Per una plaqueta d'aquesta roca tan, tan lluent. Estem a la R4 ja. Xavi, ara ve un llarg clau de 6B, no? Que, com ho veus, tio? Ja, hauríem d'apretar, eh? Vull patir un trago de beguda isotònica d'aquesta del consum. Hòstia, molt bé, no? Això, sí, sí, això sí, dona força, no? Ja tens els consumits, no? Tot un solano, eh? No m'estic a mirar. Enfilant el setè llarg, un sisà, i s'ha enclastat a dins d'una xamanilla. Una cordada a prop i els primers núvols comencen a fer acte de presència en aquest cel blau. Ja la R10 s'està ennuvolant una mica, estem més fresquets. Sí, tio, perquè fotia una calda fins ara. I aquí està en Xavi ja encetant l'onzè llarg. Chileno, peruano, venezolano, alza la mano, con el puño en alto, boliviano, ecuatoriano, colombiano, alza la mano, con el puño en alto, argentino, brasileño. L'ambient ha canviat bastant bruscament, ja que se senten trons, comencen a caure algunes gotes, i encara ens queden un dels els llargs més compromesos de 6A i 6B per arribar a la cresta.
haurem d'afanyar-nos abans de que es mulli tota la roca. Vamos a unirnos sin banderas, sin fronteras. Juntos estamos en las luchas callejeras. El humano que escuchas, únete a la lucha. Despierta, despierta, nos siguen atacando los opresores, antes dominados por los españoles colonizadores. Ahora el imperio se mueve con sus elementos. ¿Qué, Chavins, pillará la tormenta o no, tío? Que no, Nanu. Ya hay más relaciones aquí. Que queden 4 llargs i la cresta, no, encara? Em sembla que eren 18, tio. Estem al 14. Pues fes la cuenta, tio. Fronteres creades por el sistema son varias, pero todas son imaginarias. Puja, per on puges? Que vas per la travessia aquesta i vas a buscar aquesta aresta? No, em sembla que vas a buscar uns cervassars que hi ha per aquí. Bé, estem ja a la famosa aresta est de la Dent d'Orlu i aquí veiem l'espectacular Main i la Filante, que és una cresta super punxeguda que separa les dues cares. I aquí veiem la mà amb el seu dit. Hòstia, tio, és guapa, és que és talment una mà, eh? Una mica de... Cuidado, que va, de los quintis. La muntanya. Pues venga, vale, a fer el crestic aquest i ja el cim, no? A fer bocata. Joder, i tant, tio. Quiero decir con sus políticos, falsos críticos, antidemocráticos, aguantaremos más dictaduras, cada vez estamos más fuertes unidos por nuestras culturas. Fronteras creadas por el sistema son varias, pero todas son imaginarias. Potser val la pena retransmetre el que ha passat. Ens ha començat a tronar, bueno, i... Quatre gotes. Quatre això, gotes. Això són quatre gotes. Mira quin arc de Sant Martí més mono. I ara mateix torna a ploure. Mira que bonic. Estem ja quasi al pic. Només en un moment com aquest doncs es pot veure un arc sense y miseria nos dejaron, ya basta de seguir viendo gente con lamento, ha llegado la hora de cambiar este tiempo de hambre, desempleo y sufrimiento, estas tristes penas que se lo lleve el viento, rompiendo las cadenas de la opresión, juntos vamos con la revolución. La vida es diu Buenos Aires, y tiene ganso Luciana. Pues amb aquesta pedazo de billota de 18 llargs i cresta amb dos pluges incloses... M de suc. Ens despedim... 400 a 500 metres. Muntanya i llibertat, sempre amunt, un dia de vegades avall. Recuerde que pida perdón, pum, pum, pum. Fronteres creades por el sistema son varias, pero todas son imaginarias. Fronteres creades por el sistema son varias. Son imaginarias. Yeah. Chileno, peruano, venezolano, alza la mano con el puño.